Parla'm d'aquest home. N'estàs enamorat? No, no sóc tan beneita. Jo no m'enamoro de la gent. No sóc tan ximple com es pensa. Ja. Només és una cosa per distreure't pensant, per donar més sentit i al·licients a la teva vida, vaja. Exactament, és això, res més. Fa que les hores passin més de pressa, oi? S'ha acabat aquell avorriment de cada dia quan ets al llit esperant a dormir-te i amb la por de passar una mala nit. I quina delícia al matí quan et despertes. Quin somni hi pot haver millor que aquesta realitat? Tota la vida transformada. Ja no cal buscar un llibre interessant per llegir perquè la vida és mil vegades més feliç que cap llibre. I no desitges res més que estar sola i no haver de parlar amb ningú. Només vols la solitud per poder-te recrear, pensar. És una bruixa, Hasayoni. Com ho sap tot això? Com t'envejo, reina. I com et planyo. Em plany per què? Quina gràcia. És el meu marit.